Pablo, jo veig que estan ahí com molt relaxats. Què estan? Estan menjant? Estan netejant-se? Què fan exactament? Pues estan ara en un moment que estan molt tranquils, alguns estan alimentant-se, altres estan descansant i alguns, n'hi ha poquets, que estan un poc de festeig, estan ja buscant parella i estableixen les parelles. Els flamencs tenen una capacitat molt gran de moure's, poden arribar a fer desplaçaments de 200 quilòmetres fins a les zones d'alimentació. Aleshores, al llarg de la costa el que tenim és una gran quantitat d'aiguamolls en els que ells poden anar movent-se. Hi ha aiguamolls que són grans, que tenen zones molt tranquil·les, i això és, nosaltres sempre diem que són com els restaurants dels flamencs, són els llocs on pot haver molts flamencs alimentant-se o descansant. Fondo d'Els, Salines de Santa Pola i la Mata Torrevella, aquests aiguamolls del sud d'Alacant són ambients salobres, i l'Albufera, que és, ha sigut la nova incorporació a esta xarxa d'espais d'interès per al flamenc. Però també n'hi ha molts aiguamolls xicotets, que són com els bars per al flamenc, són aiguamolls en els que n'hi ha poquets flamencs que estan compartint l'espai ahí, estan minxant o estan descansant, des de les Salines de Calp, la Marxal del Moro, Marxal d'Almenara, la Marxal de Pego, són aiguamolls que tenen poques flamencs, però que són importants també per a la conservació a nivell de la població del flamenc. Pablo, aquestes colònies de flamencs que ja són freqüents als aiguamolls valencians, realment han fet un viatge més llarg per arribar fins ací. D'on procedeixen? Quan veiem un grup de flamencs, podem pensar que tots venen d'un mateix lloc, però no. Els flamencs són aus gregàries, són aus que poden fer uns moviments molt grans, desplaçar-se grans distàncies, i els grups que estem veient són grups internacionals de flamenc. N'hi ha flamencs que en un mateix grup, o flamencs que venen d'Algèria, d'Itàlia, de França, de les diferents colònies que n'hi ha en Espanya, i tots es junten. I ara mateix, que estan ací al camp d'arròs, busquen amb el bec, el que estan buscant és el seu aliment. Estan furgant. Sí, ells el que fan és, en el bec, realment el que fan és filtrar. Tenen unes làmines dins de lo que és el bec que van filtrat el fang que n'hi ha en l'arrossar. I d'allà obtenen els crustacis o moluscos o altres invertebrats xicotets dels que s'alimenten. Els que veiem ara mateix són individus de diferents edats. Sí, se poden distingir diversos tipus d'edats segons el plomatge. N'hi ha les aus que són de plomatge blanc, negre i en tonalitats marrons són aus joves, són les que van néixer l'any passat, i fins que no complixen el primer any i fan la primera muda no comencen a canviar de color. I aquest color l'agafen a partir de l'aliment. Ells, com hem parlat abans, mengen crustacis i altres invertebrats, però sobretot els crustacis s'alimenten al seu temps d'algues i de bacteris que tenen carotenoids. I els flamencs el que fan és, quan estan mudant el plomatge, i aquest pigment rosa l'adquireixen i queden les plomes. És per això que els joves no tenen i els adults sí. I ara, segons la dinàmica diària dels flamencs, que estaran ací una estona i després aniran a un altre lloc? Sí, normalment els flamencs poden adaptar el seu comportament a la disponibilitat d'aliment i sobretot a les molèsties. Ara que ja estem en un moment en què els flamencs tenen molta tranquil·litat als arrossars, començaran a ser cada vegada més freqüents així, durant el dia. Però si tenen molèsties, com pot ser en segons quina època la cacera o treballs agrícoles en els arrossars, poden adaptar-se a estar durant tot el dia descansant, dormint i alimentar-se per la nit.